El Club Bàsquet Tarragona ja té entrenador, Borja Comenja. I atenció a aquestes curioses imatges. Són de quan el lleidatà, de 45 anys, era el primer entrenador de Lleida el 2018 a l'Aleport. El seu segon era Jorge Serna, a qui ara Comenja substitueix a la banqueta del CBT. El tècnic acumula diverses experiències valuoses, com el curs 2013-2014 a l'ACB amb el Manresa o sent assistent durant 4 temporades al València. També és destacable el seu paper en categories inferiors, com les del Barça o del Lleida, d'on arriba ara. El fitxatge de Comenge és el punt de partida del nou projecte del CBT a segona FEB, l'antiga Alep Plata, després d'intercanviar la plaça amb l'Hospitalet.